Bona tarda a tothom. Anem a engegar la novena lliga de debat de la xarxa Vivers amb dues universitats, les primeres, la Politècnica de Barcelona i la Internacional de Catalunya. Bona sort a tots, disfruteu, relaxeu-vos i aprenem tots plegats. Doncs els capitans, si voleu venir cap aquí, sisplau, escollirem la posició. Anem a escollir primer la posició a favor o en contra. Heu d'escollir un sobre cada un. Comença aquí. La Politècnica de Barcelona anirà en contra. La Internacional de Catalunya defensarà a favor. Sí. I ara mirarem qui comença primer. Es repeteix el mateix, un sobre cada un. Començarà la Politècnica de Catalunya i continuarà la Internacional. Molt bé, doncs apa. Sort. Gràcies. Al principi us deixaré oberts tot el rato, d'acord? Vull tenir en compte alguna cosa. Vale, doncs aquí sí, no? Entra? Sí, sí. Perfecte. Va. Si no, si estàs més còmode, te'l poso l'altre, eh? Que tenir cura amb l'antena? No, no, però... Intenta que no se't caigui la pinceta i ja està. Alberto, tu no es canviais? Alberto, tu no es canviais? Alberto. Molesta? Està bé, tots els canvis la pista. Vale, ja Miquel que va. Bona tarda. Som l'equip de la Universitat Politècnica de Catalunya, amb l'Álvaro Cambra i en Fernando Terrés, que estan fent enginyeria industrial, en Guillem Quintana, que està fent enginyeria d'aeronavegació, l'Alberto Segura, de dret, la nostra capitana, Marina Zagra, d'enginyeria química, i jo mateix, Miquel Llobet, que estic fent enginyeria informàtica. Abans de tot, voldria agrair la vostra assistència, als membres del jurat, als nostres companys amb els que debatrem avui, i al públic. Moltes gràcies per estar aquí. Avui creiem que serà un debat molt constructiu i que veurem realment la sortida d'aquesta situació. Ahir mateix va ser el Dia Mundial de la Salut, el 65è aniversari de l'Organització Mundial de la Salut. Són 65 anys durant els quals s'ha constatat el nostre interès per la sanitat. Com a humans reconeixem els nostres drets universals, d'entre ells un de molt important, el dret a la sanitat, que en deriva del més important de tots, el dret a la vida. Nosaltres, des del nostre equip, creiem firmament que el màxim nombre de persones ha de poder disposar de sanitat. És essencial per la vida, pel desenvolupament de les persones i pel desenvolupament dels països. L'OMS ens mostra informe rere informe que és beneficiós pels països, per nosaltres, està fora de dubte.
Afirmar i estar a favor del dret a la sanitat universal ens porta a l'etern debat, sanitat pública o sanitat privada. La sanitat privada és més eficient que la pública, diuen alguns, però la meva mare deia que no hi ha més mentida que una veritat a mitges. La sanitat privada és més eficient i viable, però és el sector de la sanitat privada que a vegades no té totalment en compte els seus clients, com veuen ells. Asseguradores que no veuen bé llargues estades als hospitals, ja sigui per raons econòmiques o de recursos, i és que la sanitat privada és una gran idea, però sempre com a complement de la sanitat pública. Tots sabem el que comporta la llarga, la privatització. Avui en dia ho estem veient. Deia l'economista Adam Smith que el motor principal de l'economia ha de ser l'interès personal i que el fruit de la cooperació pels interessos comuns s'arribaria a un estat de millora. Tots hem pogut veure quin és aquest estat millor últimament. Un estat en el que els poderosos tenen carta blanca, en què els acomiadaments indiscriminats no suposen cap problema. Un estat en el que els empresaris no tenen problemes per fer acomiadaments. Però hi ha una part bona. Hi ha una part bona i tenim uns científics que a vegades donen al públic les seves descobertes. Però, si em permeten, m'agradaria fer un petit apunt. L'utopia no existeix. Hobbes ens va dir homo hominis lupus, l'home és un llop per l'home. I és per això que creiem que la sanitat ha de ser des d'un model públic tractat i per una entitat superior que protegeix l'Estat. Però és per això que l'equip de l'UPC està en contra del dret a la sanitat universal. És per això. Al llarg d'aquest debat, l'equip contrari ens dirà que no és important el tema econòmic. Confiaran en el criteri dels estats. I aquest debat es tracta de fer unes preguntes difícils. Aquelles preguntes difícils que, si ens oblidem de fer, ens portaran totalment al contrari al que volem. Una sanitat pel major nombre de persones. Preguntes difícils que, si no responem, ens portaran a la destrucció. Al llarg del debat us mostrarem uns punts que faran veure que estar a favor de la sanitat universal és, de fet, estar-ne en contra. Hem vist que la sanitat privada no ens suporta tot el que necessitem, ha de ser una sanitat pública. Doncs els hi demostrarem amb quatre punts. Que la sanitat universal només es pot entendre com a sanitat pública. Que no podem garantir un sistema sanitari públic i universal. I marcarem una direcció que hem de seguir. Veurem que és intrínsecament impossible i després descobrirem el risc de posar en mans del país la nostra sanitat. Recordeu, nosaltres no estem en contra de la sanitat. Estem a favor que arribi el major nombre de persones. És per això que estem en contra del dret, perquè aquest dret ens pot portar a qui tot ho vol, tot ho perd. Hem de ser curosos i, abans de tot, hem de defensar la sanitat. Hem de ser curosos. Començar amb la idea de que per fer arribar la sanitat a tots hem d'apostar per un model que englobarà tothom, un model que ens ajudarà a tots, sense pensar en les conseqüències, és precisament el que volem evitar. Avui, durant el nostre debat, us mostrarem aquelles preguntes, unes preguntes que haurem de respondre i que volem que l'equip contrari en pensi sobre elles. Això és tot. Moltes gràcies. Molt bona tarda, membres del jurat, públic assistent, equip contrari de la Universitat Politècnica de Catalunya. Soc el Javier Carasso, de la Facultat de Dret de la Universitat Internacional de Catalunya, i ara a continuació us defensarem a favor de que sí, que el dret a l'assistència sanitària ha de ser universal. En primer lloc, l'assistència sanitària universal és un dret indispensable. Què vull dir amb això? És un dret que, si no es compleix, no es pot seguir amb la vida. Trenca amb la persona. Per exemple, segur que en aquesta sala més d'un s'ha trencat una cama. Us preguntaríeu, què passa si no hi ha un servei d'atenció quan em trenco una cama? Doncs probablement el que passaria és que acabaríeu molt malament. Molt greument, i fins i tot es pot arribar a la mort. Doncs, per això tenim aquest dret
que és un dret a la integritat física i moral, perquè gràcies a aquest dret podem seguir amb la nostra vida, podem anar al treball, podem tenir una família i continuar. No ho dic jo, sinó ho diu el principi d'igualtat. Tots els catalans, tots els espanyols, tots els ciutadans del món hem de tenir aquest dret, s'ha de garantir. Ho diu la Declaració Universal dels Drets Humans, en el seu article 25.1. Tota persona té dret a un nivell de vida adequat que li asseguri, així com la seva família, la salut i benestar, i en especial l'alimentació, el vestit, l'habitatge i sobretot, on faig ressaltar aquest argument meu, l'assistència mèdica i els serveis socials necessaris. També ho diu l'Organització Mundial de la Salut, està establert en el seu estatut. Ben a prop aquí, a l'Estat espanyol, la Constitució de 1978 també ho defensa, els articles 41 i 43. I més a prop encara, també s'estableix a l'Estatut de l'Autonomia de Catalunya. Fa 27 anys es va implantar aquest sistema a l'Estat espanyol, el 1986, una data molt propera. Només 27 anys, gràcies al Sistema Nacional de Salut. Jo tinc 22 anys i des que he nascut sempre he pogut accedir a una bona assistència sanitària, però abans del 1986 només podien fer-ho les persones que tenien una feina, les persones que cotitzaven a la Seguretat Social. Totes les altres persones no tenien un dret a l'assistència sanitària. Gràcies a això, avui en dia ja podem accedir tots. Quan dic tots, és tothom. És l'Estat qui ha de garantir l'assistència sanitària. Perquè si no ho fa l'Estat, qui ho farà? No hi ha ningú més que ens ho pugui otorgar. Un altre exemple seria que si jo tinc un càncer, per exemple, i ningú em coberteix, no tinc els mínims econòmics per accedir-hi, com què? Em quedo amb el càncer ja, i al cap de 3 setmanes probablement ja no pugui seguir amb la meva vida, em quedo sol a casa. Doncs gràcies a l'Estat és qui garanteix aquest dret a l'assistència sanitària universal. I quan dic nosaltres, l'Estat espanyol, a Catalunya, que s'encarrega la Generalitat de gestionar el dret a l'assistència sanitària, hem de poder garantir-ho a tot el món, perquè som molt conscients que en altres països això no és així. I probablement nosaltres som molt privilegiats. Moltes gràcies per la seva atenció. Bé, bona tarda a tothom, em dic Fernando Terrés i continuaré en la línia argumental que ha exposat el meu company Miquel a la introducció. Primer de tot, hem parlat d'una sanitat com hauria de ser enfocada. I la resposta ha sigut evident, la sanitat no es pot enfocar d'una manera privada. La privatització, ja hem vist en aquests darrers dies, a què ens ha portat? A un estat on els rics tenen moltes facilitats i la gent que no té tant poder, la gent que no és benestant, té força dificultat per accedir. És evident, no podem plantejar una sanitat totalment pública. No podem una privada, perdó. Necessitem que sigui pública. Però quan acudim a la sanitat pública, ens trobem una sanitat, una organització en general, però defectuosa. Defectuosa com ha passat a l'Estat espanyol. On és impossible mantenir les institucions públiques bé. Les retallades, el sector sanitari, el sector educatiu, els pilars de la societat.
I és evident que altres països, com per exemple els Estats Units, ja es recorreix a agències privades per portar a terme activitats on l'organització pública no és prou bona. Com per exemple ha passat amb la NASA o amb l'SpaceX, que és la privada que porta alguns projectes a la NASA. Però la cosa no s'atura aquí, perquè no és només un problema organitzatiu. No és només això, senyors, senyores. El fet és que és intrínsecament impossible. No podem plantejar una sanitat pública universal. I no podem garantir un dret com universal si no és possible proporcionar-lo. Per això m'agradaria mostrar-vos una gràfica. Bé, és un gràfic ben senzill. Nombre d'hospitals, nombre de cames dels hospitals per cada 100.000 ciutadans. El mínim és a 40 i el màxim és a 1.273. 1.273 cames per cada 100.000 habitants a països com el Japó o a Rússia, potser les xifres són properes. Però el que vull veure aquí més bé són els països subdesenvolupats. Per exemple, l'Àfrica. El veuen bé? No, oi? No és coincidència que no el vegin bé. Perquè a l'Àfrica és impossible garantir una sanitat que abasteixi a tothom. Impossible. Impossible, és una realitat. És una realitat. No n'hi ha. No n'hi ha, no es pot. No podem garantir una sanitat per tothom. No podem garantir, en cas d'una pandèmia, un accés per tothom a la sanitat. Ja és visible amb el SIDA. És incontrolable. És incontrolable si volem assolir un control total. No podem. Les malalties com el càncer, malalties com l'èbola, com la polio, no sabem les seves solucions. Com podem garantir una atenció per tothom si no sabem com curar-les? A més, que hem de dir que encara queden moltes malalties per aparèixer. Moltes patologies encara no coneixem i que apareixeran mitjançant mutacions i no les coneixem. De veritat podem garantir una assistència defectuosa? Això és el que volem? Jo crec que no. Jo crec que no. A més, si mirem una mica temps enrere, podem veure algunes pandèmies i com han afectat globalment. Podríem parlar, per exemple, de la pesta negra a l'edat mitjana, al segle XIV, on alguns investigadors, com per exemple el senyor de White de la Universitat d'Albany, o investigadors de la prestigiosa Penn State, han dit que va assolir un nivell de mortalitat molt elevat, de fet entre el 30 i el 60% de la població europea. Un 30 i un 60%. A Europa. Més endavant, en la Primera Guerra Mundial, recordem la coneguda grip espanyola, que se'n van portar unes xifres de víctimes també impressionants. De fet, segons la Universitat de Stanford, les dades es centren al voltant entre uns 20 i uns 40 milions de persones. Però això és el període de temps proper a la guerra, perquè després es va extendre i alguns estudis parlen d'un total de víctimes de 150 milions. Analitzem-ho bé. En un principi, a les zones on hi va haver guerra, va haver entre 20 i 40 milions, però es calcula que es pot haver extès. I no és una extensió normal i corrent, és una extensió on es magnifica, on s'escala d'una manera brutal. Perquè el problema de sanitat no es pot veure aquí a Europa, s'ha de veure globalment. S'ha de veure globalment. I de fet és curiós que a la introducció l'equip contrari ens ha parlat d'uns drets, però és que resulta que els drets d'ús formal només tenen valor quan es poden materialitzar. I el fet és aquest, que no podem materialitzar-los. Som incapaços, no podem materialitzar-los. Si no podem materialitzar-los, és millor centrar-nos, trobar una idea bona, una idea coherent i lògica i enfocar-nos en aquesta direcció, en aquest sentit. És necessari que ho fem, de fet, si no volem viure en un món de somnis i sense cap realitat. És molt important. I, de fet, no és perquè hi manquin investigadors, hi ha gent que es dedica a l'economia o a la medicina que busca unes sortides viables que ens permetin arribar a una realitat sòlida, fonamentada i que aporti una gran solució, com per exemple el professor Salim Martí, catedràtic català a Columbia University d'Economia. Ell és conscient que no podem garantir-la. Ell no creu en aquest model. I ell proposa, per exemple, fer un carnet de sanitat. Similar, me'n recordo que ho va treure quan es va instaurar el carnet de punts per cotxe. Ell deia que per regular l'accés a la sanitat podríem limitar-lo a un carnet per punts. En aquesta mesura s'impediria que gent que no necessita veritablement l'accés a la sanitat s'ho pensi dues vegades abans de fer servir un diner que és totalment necessari per l'Estat i més encara en aquests temps de dificultats. Bé, és evident que tenim que marcar una direcció clara, anar pas a pas i amb cap, perquè de lo contrari podem cometre errors que siguin irreparables. Moltíssimes gràcies.
tarda, membres del jurat, membres de l'altra universitat, públic assistent, em dic Esther Conde i soc de la Universitat Internacional de Catalunya. Per començar, voldria fer menció que és important sobre la naturalesa de la persona. El més important sobre la naturalesa de la persona és la vida. I aquesta vida cal preservar-la i cal protegir-la. I per poder-la preservar i protegir necessitem la salut. I per fer possible la salut necessitaríem un bon model, una bona assistència sanitària. Dins del dret de la vida, que és el dret més important, trobem el dret a la sanitat pública, com està en alguns articles que més tard mencionaré. Llavors, segons els recursos, sanitat pública o privada? Aquesta és una qüestió que s'ha plantejat. Podríem contemplar un model que alternés les dues sanitats. És a dir, si els recursos fossin il·limitats, perfecte, tindríem una sanitat pública que vestís a tothom, no ens proporcionaria cap mena de problema l'economia i no hi hauria cap, i tot estaria bé. Però què passa? Els recursos no són il·limitats, sinó que són limitats, com bé ha dit. I aquests recursos il·limitats ens plantegen uns problemes. Llavors, nosaltres volem plantejar un model de sanitat que hem pensat que podria ser més eficient i per aquest motiu creiem que la millor opció és contemplar ajudar la sanitat pública amb la privada. Llavors, volíem proposar un model segons la renta. És a dir, com clar, qui té més renta pot permetre's una sanitat privada, que és el que han dit, i els que no tenen una renta tan alta no se la poden permetre, podríem dir que qui guanya més hauria de tindre una seguretat privada. Què volíem dir amb això? Que segurament hauríem de seguir contribuint a la sanitat pública, perquè aquesta sanitat pública s'haurà de seguir mantenint per qui no pugui pagar la sanitat privada. Llavors, els que tinguessin aquesta renta alta i una malaltia greu, que seria les que la sanitat privada no podrien fer-se en càrrec, haurien de poder assistir a la sanitat pública. Però les malalties lleus i els casos que no són greus, podríem dir que seria millor que anessin a una sanitat privada i d'aquesta manera trauríem demanda a la sanitat pública, que el que estan dient també és que no és eficient, potser per un excés de demanda. Llavors, els que tenen una renta alta queden que tenen la sanitat universal, perquè el que volem és que tothom en tingui. Sí? Perdoni, m'agradaria fer-li una pregunta. Vostè podria garantir l'assistència universal en cas d'una epidèmia valós, una de gran abast? Vostè és capaç de prometre això per tothom? Gràcies. La idea que nosaltres intentem és intentar modificar el model de la sanitat per poder abastir a totes les malalties possibles. Llavors, a més hauríem de veure quins recursos té l'Estat, perquè si tothom segueix contribuint a la sanitat pública però part de la gent va a la privada, segurament els recursos serien més extensos, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, la qüestió no és si la sanitat és pública o la sanitat és privada, no és aquesta la qüestió que estem plantejant en aquest debat, sinó que nosaltres plantegem que la sanitat ha de ser universal i estem a favor de que sigui universal. És a dir, clar que tothom voldríem tindre una sanitat pública universal, però hem vist que no és possible, per tant, hauríem de mirar un millor model que combinéssim la privada i la pública. Llavors, voldria fer menció a uns quants articles que garantitzen que volen garantitzar la sanitat. L'article 41 de la Comunitat Europea parla i reconeix el dret a la salut i l'assistència de tots els ciutadans. I el Tractat de Roma de la Comunitat Europea, la Carta dels Drets Humans, reconeix el dret a la sanitat. No citaré aquests articles perquè són molt extensos i no em donaria temps. Llavors, ells han fet menció que el que jo estic proposant segurament seria un model utòpic. Però, com va dir Ortega y Gasset, les utopies són com estrelles, impossibles d'assolir, però la llum serveix per guiar el nostre camí. En el segle XVII, qui creia que seria possible tindre un subsidi d'atur, unes ajudes que garantitzaria l'Estat, una sanitat pública més bona o més dolenta? Tot allò semblaven utopies que semblaven que no fossin realitat. Ningú es pensava que
assoliríem aquest nivell de benestar. Per això mateix hauríem d'intentar assolir i hauríem d'intentar garantitzar la major part de sanitat pública perquè poguessin, perquè en un futur anéssim millorant el nostre model i aconseguir que fos universal i per a tothom. A més, l'article 20... A més, cal dir que sobre paper la sanitat ja hauria de ser universal i per a tothom. L'únic que falta és aconseguir d'assolir-la. Moltes gràcies a tothom. Bé, hem arribat a una part del debat en el que ja hem començat a desenvolupar les nostres postures i des del nostre equip voldríem fer una mena de recapitulació per veure el que ens han proposat i per què no hi estem d'acord. Bé, l'últim comentari que ha fet la nostra companya, que en el paper ja hauria de funcionar la sanitat. No sé en quin paper és el seu, però als països del Tercer Món avui en dia això no es pot garantir de cap manera, però això a part. Vostès han fet un resum que trobo molt acertat, no? I si tinguéssim recursos il·limitats i si no en tinguéssim? Vostès comencen dient, si tinguéssim recursos il·limitats no suposaria cap problema econòmic? Doncs jo els hi posaré un exemple. Dos països, Cuba i Sud-àfrica, tenen exactament el mateix pressupost per la sanitat. És sabut que Cuba té una sanitat pública que és molt eficient. De fet, hi ha una dada que ho marca força, que és que la mortalitat infantil és molt baixa. Però resulta que a Sud-àfrica aquesta mortalitat infantil és molt elevada. Amb el mateix pressupost, bé, els diners no funcionen d'una forma d'una relació directa, però això és per una raó que continuarem, diem després. Abans d'explicar-ho, després vostès parlen de si no tenim recursos il·limitats i diuen que, doncs vinga, combinarem la sanitat pública i la combinarem amb la sanitat privada. Plantejaran un nou model, pública i privada. Qui guanya més se'n va a la privada, i qui guanya menys se'n va a la pública. Però jo els hi dic a vostès, confien tant en la privada? Confien? Jo els hi posaré un exemple. El 2010 ha sortit un resum de les publicacions científiques a la revista de Health Technology Assessment, el 2010, volum 14, número 8, que ens parla de que les empreses farmacèutiques amaguen els resultats dels seus medicaments. I a resultes d'això, s'han arribat a morir més de 100.000 persones perquè no se sabien les dades de com funcionaven aquests medicaments. I per què? Doncs perquè l'empresa privada hi ha moments en què és avariciosa, hi ha moments en què no podem confiar en ella. Doncs ara tornem a la pública, una barreja de privada i pública, han dit. Jo els hi diré, tant confien en els estats? Realment creuen que són el que ens ajudaran de sortir de tot això? Nosaltres realment creiem que no. L'exemple de Cuba i Sud-àfrica, tenien diners, perquè no ha funcionat? No ha funcionat pels governs. Els governs no sempre són eficients. Ens hem donat l'exemple de la NASA i SpaceX. Jo els hi donaré un exemple que ja l'estem vivint cada dia. Estic segur que vostès el coneixen. És que aquí a Catalunya s'estan fent una sèrie de retallades. Per una part, tenim sectors de la sanitat que es fan desaparèixer o es disminueixen, però n'hi ha uns altres que es privatitzen. I algú es podria preguntar, i si un país ja ha invertit en una part important de la seva sanitat, però aleshores la privatitza. Per què ho fa? Això ho fa perquè ho fa d'una forma més eficient, la sanitat privada. I això és que l'Estat no és tan capaç de gestionar-ho d'una forma correcta. Però no només això. Disculpi. I què passa? Esperi, no. Deixi'm continuar després, si un cas. I és que no és només això, és que també hi ha una qüestió moral en el fet de deixar l'Estat. Una qüestió moral que no la podem oblidar. Aquelles qüestions que he dit al principi, que si les oblidem ens portaran al mal lloc, vostès coneixen la República Popular Xinesa. És un dels països que més disponibilitat dels òrgans té. I això és fantàstic. Més de... Les dades que es disposen avui en dia públiques són del 2006, però podríem extrapolar. Es van fer 13.000 transplantaments. I això és fantàstic, és excel·lent. Però a cost de què? Doncs resulta que la República Popular Xina té una política d'execució per crims que és esfereïdora.
s'executen per crims de lo més banal, però això és el que fa por. Fa por dels estats, que els estats, per aconseguir aquesta sanitat universal, facin aquest tipus de coses. I què passa amb una persona que no pot accedir al sistema públic però tampoc es pot permetre al privat? Avui no pot accedir dia? Al públic perquè està col·lapsat. Avui en dia? Avui en dia sí. És el pitjor per a aquesta persona. Però no estem parlant d'això, estem parlant de que si vostès intenten arribar a aquesta sanitat universal, els hi passarà això. Els hi passarà precisament això. Els hi passarà que hi haurà gent que no hi podrà accedir, gent que no tindrà recursos no hi podrà accedir, perquè vostès ho hauran fet malament. I és el que nosaltres intentem evitar. Intentem aconseguir que arribi el major nombre de persones. El major. No totes, perquè al principi no ho podem aconseguir, però el major. I això s'aconsegueix en fent un canvi. No pot ser pública i la privada tampoc és la correcta. No podem dir que la sanitat ha de ser universal i quedar-nos de braços creuats, això passarà, dos models que ens proposen, però resulta que aquests models no són del tot correctes. I creiem que hi ha d'haver un canvi des de dins. Un canvi des del personal sanitari. Un canvi que ens permeti fer-ho d'una forma eficient, que amb els mitjans que disposem s'aconsegueixi l'eficàcia, eficiència i efectivitat. Estem parlant d'una reenginyeria de les institucions de salut. Un pas a pas, un anar avançant, créixer, però d'una forma controlada. Perquè recordeu, qui tot ho vol, tot ho perd. És el que nosaltres, per això no defensem el dret a la sanitat universal. No el defensem perquè si el defensem d'una forma descuidada, sense pensar en el que realment implica, aconseguirem el contrari. Aconseguirem que aquesta persona que vostè em deia, què passa si no pot accedir? Doncs que ho passarà molt malament. I és per això que hem de tenir seny i tirar endavant pas a pas. Hem de dir no al dret a l'assistència a la sanitat universal. Moltes gràcies. És molt fàcil, avui en dia, amb la crisi econòmica que estem vivint des de fa 2-3 anys, defensar la vostra posició. És a dir, des de, ho estem vivint diàriament a les notícies, als diaris, el govern fa retallades, la gent no pot accedir a l'assistència, aquest és un sistema insostenible, però fa 10 anys això ningú deia res, tot funcionava, l'administració del govern anava bé, tothom podia accedir a l'assistència, no hi havia problemes econòmics. És molt fàcil criticar-ho ara mateix amb els problemes econòmics, però m'agradaria que penséssiu fa 6 anys, que no passava res, tot funcionava i tot continuava. En primer lloc, l'ésser humà sense vida no té res. Si no tenim la vida, no tenim salut. I gràcies a la vida es manté gràcies a la salut. El model sanitari pot ser... Un moment, sisplau. El model sanitari pot ser tant públic com privat. Poden ser compatibles els dos. Endavant. Vostè pot garantir que sempre els països tindran una economia que podran sustentar un sistema sanitari públic? Tots els països jo crec que sí que poden sustentar-ho. Evidentment, tots són bastant eficients. Amb diferències, evidentment, entre el nord del món i el sud, que el sud és molt més pobre, però jo crec que tots ho podem garantir. No hi ha d'haver problemes. L'equip contrari diu que el model públic no és sostenible. Es pot contemplar
dos sistemes, el privat i el públic, on les persones de renda més alta estiguin en un model privat, i en el model privat, gràcies als beneficis que es treuen, que són molt més grans que el públic, ajudar a la gent que més ho necessita, que avui en dia és un nombre molt més alt que feia 5 anys, degut a la crisi econòmica que estem vivint. Doncs sí, es poden contemplar els dos sistemes. L'Estat és qui ha de garantir aquests dos models, és qui ha de contemplar els dos, ha de coordinar els dos models. També no és només una qüestió dels models econòmics. Si l'home fos més responsable, es cuidaria més a ell, es evitaria aquesta col·lapsació de la gent que no pot assistir al dret a l'assistència sanitària. Per exemple, un cas seria que el 30% dels morts de càncer estan provocades per aquests mals hàbits, és a dir, una mala vida, una mala alimentació. Si aconseguim que les persones tinguin una bona salut, un bon nivell de vida, aconseguirem reduir aquest tant per cent del càncer. Ha de ser universal, no pública. Es tracta que les empreses privades tinguin un mínim d'un concepte de solidaritat. És a dir, tots aquests medicaments que esteu parlant de les empreses, si tinguessin una mica de solidaritat, en comptes de buscar únicament el benefici econòmic, és a dir, el capitalisme, aquestes grans multinacionals farmacèutiques, jo crec que seria un bon camí per aturar aquest dret a l'assistència. Endavant. Sí, para desitjos, però tot això com ho fa? Es faria, evidentment, qui controla, qui té el poder executiu, és el govern, l'administració. Per tant, està en mà dels polítics. Nosaltres, evidentment, des d'aquí, en aquesta sala, jo no podria fer-ho. Tenen que fer els polítics corresponents. Per això vull dir, com deia Schopenhauer, que la salut no ho és tot, però sense la salut la resta no és res. Moltes gràcies per la seva atenció. Bona tarda, ja és hora d'acabar amb les conclusions i voldria dir que la part més important de la nostra exposició ha sigut el dret a aquesta sanitat que és necessària. Ells han dit que volen aconseguir que una part de la població tingui aquesta necessitat. Nosaltres diem que hem d'intentar aconseguir que aquesta sanitat sigui universal. Hem de fer propostes perquè sigui universal, perquè és el dret més bàsic, el dret a la vida, el dret a la sanitat, és el dret més important, en definitiva. No podem agafar i dir només per als que la puguin assumir, només per uns quants. No podem dir això, perquè de fet tots necessitem d'aquesta sanitat. En un moment de necessitat, en un moment d'una malaltia greu, tots volem recórrer a una sanitat i dir, bueno, en cas d'emergència la tindrem. Perquè de fet la sanitat pública, el seu punt fort són les malalties greus, més que la privada. Generalment, qui té una sanitat privada per un mal de cap segurament intentarà anar a la privada, que és molt probable que la tinguin més ràpida, però se sap que la sanitat pública, amb malalties greus, en moments de real necessitat, és a la que
la major part de gent recorre, per almenys és el que jo faria. Llavors, nosaltres hem intentat proposar un model, evidentment no som economistes, per almenys encara, no som polítics, no sabem exactament com fer-ho, però el que volem és intentar aconseguir aquesta sanitat, perquè és el més important, com he dit. L'OMS, el Tractat de Roma, la Constitució Espanyola, des del 1986 vam intentar que aquesta sanitat fos pública. No hem aconseguit encara que sigui perfecta aquesta sanitat i de moment encara no ho aconseguirem. És molt probable que encara tardem uns anys, però tampoc creiem en el subsidi i bé que ara el tenim. I en un moment de crisi segur que a tothom li ha anat bé. Per tant, aquesta sanitat, per molt que no sigui totalment eficient, considerem que és totalment necessari saber que aquesta sanitat ha de ser per a tothom, ha de ser universal, pública o privada. Però hem d'apostar per aquesta sanitat perquè en un dia sigui possible. Ara probablement no ho és, però nosaltres no diem que ara ho sigui, sinó estem apostant perquè ho ha de ser. Si no pot ser ara mateix, serà en un futur. Si no pot ser probablement en un moment de crisi, les retallades, els temps d'espera s'han allargat, pot ser que tot sigui així, però vindran temps millors i vindran temps millors en els quals aconseguirem que aquesta sanitat pública sigui universal. Moltes gràcies. Bé, bona tarda de nou i moltíssimes gràcies al públic, al jurat, als companys del meu equip i per suposat a l'equip contrari per fer possible aquest debat i per tota la seva atenció. Per concluir, m'agradaria fer un petit repàs del que ha suposat aquest debat. Un repàs del que hem argumentat, les respostes que s'han obtingut. En primer lloc, s'ha parlat d'una sanitat que era per tots i que ja estava assolida, que funcionava, però ho hem comentat, no és així. No tenim una sanitat que funcioni. Potser la seva resposta de que sí que funcionava ha vingut plantejada entorn d'un debat totalment eurocentrista, el qual no han comentat en cap moment les mesures que caldria a països desenvolupats, a països poc desenvolupats, perdonin. No ho han comentat. Han parlat de la Constitució, dels drets humans, molt bé. Unes declaracions que tenen un vigor important al món occidental, però no al tercer món. Aquest pensament eurocentrista ha deixat en evidència que en cas d'una pandèmia global no podríem, seríem incapaços d'assolir una sanitat eficient. No ens han donat respostes quan hem preguntat per quin tipus de sistema hauríem d'accedir. No ens les han donat, senyors. Senyora, no ens les han donat. Ho hem preguntat i no hem tingut resposta. Però, a més, ens agradaria recalcar el fet que nosaltres no estem en contra de sanitat en cap moment. És més, considerem que és un do de Déu a la vida. Que és impressionant, és una cosa preciosa, el fet que podem treure endavant la sanitat d'un país, d'un món sencer. És una idea meravellosa i hem de treballar en la sanitat. Però hem de renunciar a una sanitat universal. Hem de dir no al dret a l'assistència sanitària universal. Perquè si anem conscients de les nostres dificultats, de les nostres incapacitats, serem capaços d'assolir el més proper a l'ideal. Que no és l'ideal, ja ho hem dit, no és possible assolir l'ideal. No podem, però si ens oblidem d'això i ens marquem el que de veritat podem assolir, ens marquem un objectiu ben clar, podem assolir un sistema meravellós, un sistema francament funcionari, sense tant dèficit com l'actual. Ja ho deia el Ralph Waldo Emerson, el pensador nord-americà, que les coherències tontes són les obsessions de les ments ruïns. I nosaltres no volem ser ments ruïns, volem el progrés. I hem de ser conscients de les nostres necessitats, de les nostres limitacions per assolir un progrés, perquè sense ell no podríem assolir-lo. Per acabar, m'agradaria fer un altre punt de vista. M'agradaria que miréssiu un moment al sostre. Tenim bombetes, oi? El senyor Thomas Alva Edison, inventor de la bombeta, quan va treballar en aquest invent, va ser conscient que no podia dissenyar una bombeta perfecta. Era incapaç de dissenyar una bombeta que funcionés sola, o que ni tan sol que funcionés amb un rendiment del 100%. Li era impossible, però ho va tenir en ment i va lluitar per una bombeta que funcionés. Mirin al futur, què volen? Un futur ple de somnis? Un futur per als seus fills, els seus nets, ple de somnis? O volen un futur ple de realitats? Volen un futur de progrés o un futur de fantasia? Moltíssimes gràcies. Gracias.
plaer. Un plaer. Bé. Bé. Molt de gust. Un plaer. Uy, no me he quitado esto. ¿Qué? Por cierto, esto sigue grabando muchas veces, que nos lo he dicho. Toma, Alberto. Ah, graba.